Hola a tots i a totes, soc la Maribel Gelis de l'equip de comunicació del Servei d'Ocupació de Terrassa, des del qual us donem la benvinguda al webinar que porta per títol Servei d'Empresa que ofereix l'Ajuntament de Terrassa. La sessió d'avui anirà a càrrec de la Cristina Garcia, que és tècnica d'empresa i d'intermediació. Us volíem recordar que des del Servei d'Ocupació oferim diferents serveis d'empresa destinats a cobrir les necessitats que pugueu tenir. Tot un equip de tècnics d'empresa treballen especialitzats per sectors econòmics, de manera que tot el teixit empresarial de Terrassa i Rodalies pot aprofitar aquests serveis per millorar la seva productivitat i competitivitat al mercat. A més, tindreu una persona com a única interlocució que us proveirà d'assessorament tècnic en tot moment. Podeu trobar tota la informació sobre el que fem a la nostra pàgina web de terrassaocupació.cat i també ens podeu seguir a les xarxes per estar al corrent de totes les nostres novetats. També us informem que aquest webinar quedarà registrat i posteriorment penjat a la nostra pàgina web a l'apartat de Mediateca. I ara ja sí, per part meva res més, comencem ja amb el webinar. Podeu anar deixant les vostres preguntes al xat, que és l'apartat de preguntes i respostes que teniu a la part superior dreta i es contestaran a la part final d'aquest seminari. Per últim, demanar-vos que escriviu el vostre nom i cognom per tal de tenir un control d'assistència i poder-vos enviar un correu electrònic amb el qüestionari de satisfacció, el material de suport i l'enllaç al vídeo. Doncs moltes gràcies a tots i a totes. Endavant, Cristina. Gràcies, Maribel. Molt bé, doncs bon dia, benvingudes i benvinguts al webinar de serveis d'empresa que ofereix l'Ajuntament de Terrassa. De fet, molts de vosaltres ens coneixeu realment com a Foment de Terrassa. Jo soc la Cristina Garcia, tècnica d'empresa i intermediació, i avui vull explicar-vos tots els serveis que oferim, perquè estan pensats per vosaltres i han sorgit de les vostres necessitats. Veureu, tot el que oferim repercuteix en el vostre benefici, en la vostra productivitat, avantatge competitiu i que, per suposat, tot té un impacte directe en el vostre rendiment econòmic. I com veureu, realment tot està pensat per vosaltres, les empreses. Per tant, darrere fons, en aquesta webinar, estarem parlant de finançament i de manera explícita ho anirem tocant. Ja veureu que molts dels projectes tenen subvencions directes associades i molt fàcils de portar, perquè hi ha temps que us estareu estalviant de processos de selecció, formació, que veureu que al final també són diners que us estareu estalviant. És a dir, l'objectiu meu avui és explicar-vos els serveis d'empresa que s'ofereixen des de l'Ajuntament de Terrassa, per part de Foment, que estan pensats per vosaltres, les empreses. I què significa això? Que la majoria dels serveis han nascut de les vostres necessitats més directes, amb la qual això repercuteix en el vostre avantatge competitiu, productivitat i això reverteix a la vostra economia. El que busquem al final és fer que les empreses naixeu a Terrassa, creixeu a Terrassa i us consolideu a la ciutat. Aquest departament tenim aquesta visió com a centre neuràlgic que som i el nostre punt de partida són les necessitats de les empreses. El meu objectiu en aquesta webinar és explicar-vos servei per servei, com està estructurat actualment i veureu la repercussió directa que tenen pel vostre benefici. Però vull informar-vos també, sobretot, perquè ens conegueu millor, que jo us explicaré servei per servei, però en realitat a Foment sempre estem oberts a que qualsevol empresa es dirigeixi a nosaltres o en el transcurs de la nostra relació, ja sigui per prestar-vos serveis per la nostra part, perquè se'ns proposin col·laboracions, necessitats concretes que tingueu o qüestions que no veieu resoltes, ja sigui des de l'àmbit públic o privat, perquè nosaltres amb això és amb el que treballem i amb el que nosaltres creem serveis. És a dir, potser fins ara no donàvem sortida a certs temes amb els que avui sí la podem donar. Mireu, fins fa poc, relativament no treballàvem amb certs sectors en els que avui som experts. Aleshores, què vull dir-vos amb tot això? Que sempre partirem de la vostra necessitat. En aquest sentit, també vull explicar-los com funcionem. Al final és el que més m'agradaria que us emportéssiu avui. Veureu, nosaltres som un equip ara mateix d'entre unes 15 i 20 persones que estem treballant al teixit empresarial per sectors. És a dir, cada tècnica o tècnic
està especialitzada en un sector al qual pot atendre-us de manera molt més personalitzada. Per tant, cadascun dels serveis que us anirem presentant, teniu que tenir en compte que hi ha una persona especialitzada en el vostre sector. De mateixa manera, aquest consultor o consultora serà la vostra única interlocució. Aquí m'aturo i li vull donar molta importància, perquè som conscients que el temps per vosaltres és or. I a fi de no fer-vos perdre el temps, treballem amb una única interlocució. Per aquest motiu, evitem pèrdues de temps, pèrdues d'informació pel mig, etc. Al final, aquesta tècnica o tècnic, en cas que ja faci falta, de fet ho fem, pot coordinar-se amb altres àmbits de l'Ajuntament, amb els companys de formació, o potser que ho hagi de fer, evidentment, com us he dit, per atendre les vostres necessitats. Però està clar que vosaltres només parlareu amb una persona i al final també l'experiència és la que ens està dient ell. Això agrada, perquè ara tenim relació amb moltes empreses de Terrassa que acudeixen a nosaltres per assessorament, per selecció de personal o qualsevol dels altres serveis que us explicaré a continuació. Mireu, avui he escollit aquests mòduls per vosaltres perquè m'agradaria explicar-vos com funcionem en coherència amb el que us he estat comentant fins ara. Aquí veieu una radiografia de tots els serveis i recursos que estan a la vostra disposició. Si bé encapçalarem amb el que més ja us he comentat que m'agradarà, que és explicar-vos qui som, el Servei d'Empresa i Intermediació, Foment de Terrassa, mòdul 1. Després passarem a algun dels màxims continguts que toquem, que és el de processos de selecció a mida, en el mòdul 2. Sense deixar de banda també que en el mòdul 3 donarem molta importància a una que vosaltres sempre ens demandeu, que és formació a mida per a empreses. Després una altra que us interessa molt, que és el mòdul 4, assessorament professional per a empreses. Aquest mòdul veureu que, us puc dir que el màxim percentatge quasi de la jornada, normalment tant jo com els meus companys ens passem fent assessorament, doncs ara veureu de què es tracta i què fem. Després passarem al mòdul que, soc amant de les pràctiques no laborals, després us explicaré el per què i no podia faltar, per tant li hem posat un mòdul, el mòdul 5, pràctiques no laborals. Passarem cap al mòdul 6, sessió d'espais i aules, una que vosaltres demandeu molt i que us interessa bastant. Li donarem peu en el mòdul 7 al networking i jornades professionals i acabarem amb un mòdul molt especial, que li donem una especial atenció, que és el mòdul 8, amb el suport a la contractació amb persones de capacitat diversa. I ara sí, comencem amb empenta i amb aquest mòdul 1, Servei d'Empresa i Intermediació. I, per tant, veureu aquí, tenim el nostre servei. I per si us pregunteu com treballem, doncs amb una premissa molt important, la que podeu veure ja la primera checklist de totes, que és les necessitats de les empreses són la base del nostre servei. Com us deia abans, treballem amb consultors especialitzats per sectors, com jo, Cristina Garcia, que estic al sector hostaleria, que treballo de la mà amb diferents restaurants, amb bars, cafeteries, on conec totes les pujades i baixades de feina, les temporades, la situació en tota època de l'any, fins les casuístiques més concretes del sector d'hostaleria a Terrassa. La veritat que també un dels sectors que precisament hem prestat molta atenció aquests darrers mesos, que què us haig de dir amb aquesta situació actual? Doncs bé, al final, treballar així el que em permet és aproximar-me cada vegada més i atendre millor les vostres demandes, perquè treballo per vosaltres. I ja siguis empresa de neteja, de comerç o del tèxtil o del sector que siguis, tenim el personal especialitzat en el teu sector i que coneix en detall el teu dia a dia. I el bo és que com a consultor o consultora personalitzats que també som, m'ofereixo com a única interlocució amb les empreses per escoltar de més a prop aquestes necessitats. De fet, com ja us he dit, que són la base del nostre servei. És a dir, veureu com darrere de cada servei hi ha un consultor o consultora personalitzat, un consultor especialitzat o un equip de professionals. Al final, ho treballem tot per l'empresa, els serveis han nascut de la vostra necessitat, les necessitats de les empreses,
I si demà ens diu alguna cosa, nosaltres ho tractem, ho valorem i en fem un projecte. Fins fa poc, per posar-vos un exemple, no fèiem formació a mida en tècnics de laboratori. Ens ho varen proposar, ens ho varen demanar del sector químic i ara, per exemple, no ho deixem de fer. Jo faig una crida avui a tots vosaltres, si sou d'un sector que teniu necessitats, considereu que us podem ajudar, només cal que ens envieu un mail, us truqueu, la relació amb vosaltres és la que fa que creixem com a departament. I mica en mica, aquest dia a dia, la confiança és la que fa que ens comenteu qualsevol tipus de demanda que tingueu i que estem aquí per oferir-vos solucions de tot tipus. I ja veurem com en els serveis que us presentaré ara més endavant, des de selecció personal o formació. I què passa? Que quan tens una persona, a més especialitzada en el teu sector, que a més està com a única interlocució en el teu dia, tot el que trobes d'incidències, de necessitats, etc., ja si te les cobrim per ajuntament, això fa que l'empresa repeteixi i que a poc creem un vincle de col·laboració. Actualment hi ha forces empreses que col·laboren. Penseu que treballem amb més de 800 empreses col·laboradores que ens fan propostes i repeteixen, perquè els cobrim aquestes necessitats i els donem solucions pràctiques de tot el que ens van proposant. Les empreses per nosaltres són un valor molt important. Aquest servei estem per ajudar-vos i acompanyar-vos en tot el procés. Som un servei que evoluciona a mesura que anem responent les vostres casuístiques més particulars i que al final això és el que ens fa ampliar el ventall de serveis a oferir-vos, així com la nostra manera de treballar, sobretot perquè les empreses que han contactat amb nosaltres degut a tenir aquesta única interlocució, contínuament fa que sorgeixin serveis que us puguem donar i contínuament fa que estiguem encara més oberts a que ens proposeu per seguir treballant. I com el més important és oferir-vos el que us he comentat abans, avantatge competitiu, productivitat i les empreses, això ho veieu, vinculat a la pràctica del nostre dia a dia, ens fa resoldre i donar solucions constantment. Imagineu-vos un servei que fem això contínuament. Segons ens aneu proposant, nosaltres anem actuant. De veritat, avui dir-vos que aquest servei té un valor molt important per totes les empreses que col·laboren amb nosaltres. I si no és així, ens ho dieu, nosaltres ens adaptem, amb la qual cosa imagineu-vos també l'ajuda que us podem arribar a brindar. Avui us informaré, us emportareu la informació i vosaltres podeu escollir. La presa de decisions sempre és vostra. Com a empresa i cada empresa sou lliures d'utilitzar-lo o no, però les empreses que tenim repeteixen i repeteixen perquè estem aquí per ajudar-vos i el nostre sistema és aquest. Tot això ho haureu traslladat en cadascun dels serveis i recursos que ara us explico a continuació, ja sigui a nivell de material, a nivell de subvencions, que veureu més endavant. I per tant, si voleu, podríem repassar una miqueta en aquesta diapositiva que trobem del servei d'empresa, les premisses més importants i les paraules clau amb les que vull que us quedeu avui i que ens representen a nosaltres. Com hem encapçalat amb unes necessitats de les empreses com a base del servei, també vull que us quedeu que el que oferim és un avantatge competitiu i productivitat a les empreses. Treballem amb l'anàlisi de les demandes d'empresa i solucions en el menor temps possible. Tenim i disposem d'un personal tècnic personalitzat per a empreses, però no solament personalitzat, sinó també personal tècnic especialitzat per sectors i que, de veritat, responem a qualsevol demanda i tenim un munt de recursos a disposició de les empreses. I ara sí, dono peu a aquest context de processos de selecció a mida. Què fem aquí? Doncs es tracta de la recerca de personal per la vostra empresa mitjançant l'encaix. Quin encaix? Doncs un encaix amb els perfils professionals, un encaix amb els vostres valors com a empresa, la vostra cultura organitzativa, però sobretot un encaix amb el vostre equip humà, que és amb qui treballarà cada dia colze a colze aquesta nova incorporació. Per tant, per què busquem? Busquem encaixar la teva empresa. Cada procés de selecció és específic, fet a mida i independent perquè prèviament fem una anàlisi del lloc de treball i perquè tens una atenció personalitzada a través d'aquell tècnic o tècnica especialitzat en el teu sector, que és qui et coneix, però també qui coneix la teva empresa. Amb això t'oferim
Cobertura de tot tipus de perfils professionals, els quals, prèviament, fem un filtre mitjançant entrevista per competències o processos de selecció fets a mida, en el que necessiteu que, a més de fer l'entrevista per competències, fem també una dinàmica de grups o les proves que faci falta, doncs també ho fem. Això ja va en funció del que vosaltres necessiteu. La base, en aquest cas, o el nucli per nosaltres, és l'anàlisi i definició del vostre lloc de treball. Per tant, si poguéssim repassar una miqueta què oferim, amb quins beneficis us podeu emportar, tal com veiem en aquesta diapositiva. Oferim els tipus de cobertura de tot tipus de perfils, aquest personal de selecció especialitzat, un procés de selecció a mida per la teva empresa i amb una única interlocució personalitzada. Per tant, quins beneficis et pots emportar com a empresa? Candidatures que han superat un procés de selecció, que tenen els requisits que tu demanes. Aquesta atenció personalitzada, un assessorament en tot el procés de selecció, però no solament aquest, sinó també en suport a la contractació, bonificacions i subvencions en cas que fos necessari, i una sessió d'espais i aules en cas que fos necessari, que ho veurem en el mòdul 6, que també ho tocarem, i que us explicaré en què consisteix. Però per tots els que us feu una pregunta, com la pregunta que em va fer, també, és la primera pregunta que em va fer Conforama, després d'explicar-los tots els serveis, que és una de les empreses amb què hem fet tot el procés d'obertura i tots els processos de selecció han estat amb nosaltres. La pregunta és, d'acord, però a la pràctica, què em trobaré jo si et demano personal? Us ho vull resumir breument. Com seria a la pràctica per tots els que vosaltres esteu aquí, darrere d'aquesta pantalla, i també us ho pugueu preguntar? Molt fàcil, em trucaríeu i en funció del perfil que busqueu faríem una anàlisi del lloc de treball. Jo us preguntaria, perquè jo pregunto bastant a vegades, però automàticament em posaria en marxa per buscar el personal que necessiteu, dic jo o qualsevol dels meus companys. I com ho faríem això? Publicant l'oferta a internet per tota la ciutadania en el nostre portal, que precisament apareix aquí sota de la pantalla, terrassaocupació.cat, que a més és un portal local. I com ho faríem també? Contactant amb centres de reclutament específics, d'acord amb el perfil que estem buscant, ja sigui centres de formació, tecnològics o el que faci falta, perquè tenim tota una xarxa de centres amb la que fem reclutament de personal. Al ser ajuntament tenim una sèrie de convenis amb moltes entitats amb les quals treballem. A part, tenim un ventall de perfils a la borsa de treball, que són persones que ja coneixem, que sabem si poden ser competents per l'oferta i per lloc de treball, per tant, sabem si poden encaixar o no amb el que esteu buscant. Aleshores, fem una acurada preselecció, una entrevista telefònica, una entrevista presencial i les proves que ens hagueu determinat que us fan falta i que considerem amb vosaltres. Després us arriben els currículums d'aquests candidats o candidates amb un feedback telefònic o per mail que nosaltres us solem adelantar amb tota la informació irrellevant per vosaltres, per tal de procedir a valorar i prendre la decisió d'aquestes candidatures corresponents. Com veieu, amb això hi ha un munt de mesures que tenim per la recerca de personal, però no solament com a recerca de personal, sinó que ara ho veurem també com a formació a mida, que és el mòdul que encapçalaré a continuació. Però vull que us quedeu amb una resposta a aquesta pregunta. Que hem parlat d'una anàlisi i definició del lloc de treball, com tenim aquí a la pantalla. Hem parlat d'un reclutament de candidatures, d'unes proves de selecció, les que faci falta, i d'un enviament de candidatures amb un feedback competencial amb els quals, al final, l'empresa és la que té la presa de decisió. I com us comentava, encapçalem ja amb el mòdul 3 de formació per a empreses. Si aneu tenint qualsevol de les consultes, que us apareix alguna pregunta, penseu que disposeu del xat o en qualsevol moment a Foment de Terrassa ens localitzeu per servei d'empresa i intermediació. Doncs, com us comentava, aquí el procediment és el mateix, el tema de la formació a mida, que de fet hi ha una webinar anterior que el meu company Sergi Boira va fer, està exposada a la mediateca de la pàgina web terrassaocupació.cat. La podeu veure, és molt explícita, explica detall per detall com funciona la formació a mida. I avui ho tocarem una miqueta igual, però per sobre,
Per tant, us animo que si us quedeu amb qualsevol detall que podeu accedir a aquest webinar on ell us explica tot el procés que comporta aquesta formació a mida per a empreses i què és això de la formació. Per tant, aquí el procediment és el mateix, però basat en que la demanda i la necessitat vostra, com ja heu pogut veure, és formativa. Això conclou en que dissenyem i executem un curs de formació per a la vostra empresa i, com ja sabeu, partim de la base de l'anàlisi de llocs de treball per detectar aquestes necessitats formatives. Estabilim també els continguts d'acord amb les funcions de llocs de treball. Mirem què necessiten saber, què no, què és necessari. Després del curs, fem la selecció conjuntament amb vosaltres i és tal qual com l'hem descrit anteriorment. Tenim en compte que si falta un perfil base, tindrà un plus de formació d'acord amb el perfil que necessita la teva empresa. Això va molt bé, sobretot quan teniu perfils a la vostra empresa que són difícils de cobrir, perquè requereixen uns coneixements específics i a partir d'aquesta formació a mida que oferim, aconseguiu encaixar el complet i cobrir el perfil vacant. Fem també acompanyament i assessorament dels perfils en tot el procés, mitjançant una avaluació contínua. Sempre estem presents. Tenim un rigorós contacte amb el professorat, amb els tutors d'empresa, amb els tutors de foment i ens agrada tenir un feedback, fer un seguiment, fer una avaluació de resultats a nivell de notes, a nivell de procediments quantitatius, qualitatius i tindreu tot l'ok segons els objectius que ens vàrem marcar. Per tant, què oferim en aquesta formació a mida? Com veieu aquí davant, oferim una anàlisi i descripció de lloc de treball per detectar necessitats formatives, un disseny i execució del curs de formació coherent amb les vostres necessitats, una selecció de personal precís i adequat per a la formació planificada, assessorament integral en tot el procés, seguiment de l'evolució de l'alumnat i una avaluació de resultats. I amb això passem cap al mòdul 4. Com us he dit, que oferim assessorament i ho he vist a nivell transversal de tots els serveis que us he anat definint, l'assessorament ens ocupa gran part de la nostra jornada de treball, del nostre dia a dia com a tècnics o tècniques d'empresa i intermediació. En l'assessorament cerquem, nosaltres, què cerquem? És simplement ajudar-vos a assolir un avantatge competitiu, que al final també comporti una reducció de costos laborals i també un augment de la productivitat. Si veieu aquí en la pantalla tenim 3 branques, no? En matèria ocupacional, en la transició cap a la indústria 4.0 i en l'àrea logística. En matèria ocupacional, nosaltres treballem amb organismes com Servei d'Ocupació de Catalunya, el SOC, Diputació de Barcelona, en els quals hi ha subvencions que gestionem, com per exemple el programa 30+, que segurament molts de vosaltres coneixeu, amb un assessorament personalitzat amb tots els tràmits que van a càrrec del personal tècnic de foment, etc. Sempre hi ha un acompanyament integral per tal que no perdeu temps en aquest sentit. Nosaltres som els qui duem a terme les gestions corresponents i derivades de tots aquests tràmits. Mireu, sovint m'hi trobo i la setmana passada va ser un exemple més que us puc explicar. Moltes empreses ens diuen que no volen fer programes amb subvencions, que no volen optar a aquestes subvencions. Però una vegada fan el procés amb nosaltres, repeteixen, perquè estan veient que no els ocupa el temps ni la gestió que ells havien previst. I aquell no era simplement per això, no perquè massa paperassa, documentació, no perquè m'implica molt temps o una gestió que no puc o no tinc al meu abast. Cap problema, ho feu amb nosaltres, perquè nosaltres gestionem tot aquest tipus de tràmits. Per exemple, una empresa que sovint col·labora ara amb nosaltres, però que relativament és molt recent, Fimara Natford, qui finalment ha realitzat 3 contractacions ja en el programa 30+. Va començar per una, però ja veieu que s'ha anat animant. Perquè veieu que a nivell de resultats va ser molt satisfactori i, a més, en el seu cas, també explicar-vos i molts altres que hem tingut aquest any, la formació s'ha fet a la pròpia empresa i l'ha impartida el propi personal, resultat del qual, a més de les subvencions de contractació del personal nou, també se'ls ha reconegut les hores impartides
i econòmicament han rebut la part corresponent, en el seu cas eren 20 hores de formació, però que varen dedicar al nou personal. Això és perquè veieu, una vegada més, que fem serveis i creem serveis pels vostres beneficis. I si hi ha alguna cosa que us ha d'ocupar més temps del que toca o no surt a compte, nosaltres ja no us oferim. Jo mateixa gestiono subvencions i justificacions econòmiques de subvencions i ho faig tot jo, juntament amb el personal administratiu o els meus companys tècnics, i l'empresa mai acaba perdent el temps en això. Si avancem una miqueta més, que això ens ajudarà a entendre tot aquest context d'assessorament, tenim una altra branca en la transició cap a la indústria 4.0. Sapigueu que tenim moltes empreses que volen plans d'acció per progressar a nivell tecnològic i darrerament hem fet amb una consultoria externa especialitzada en el sector tèxtil una sèrie de diagnosis i informes, resultats del qual ara tenim 6 empreses de Terrassa a les quals se'ls ha proposat un pla d'acció per millorar i que de fet estan en procés de millora tecnològica cap a la indústria 4.0. Algunes d'elles ha estat per tema de maquinària o altres simplement els faltava digitalitzar processos, la qualsevol cosa se'ls ha fet. Per tant, col·laborem també amb consultories externes que treballen per projectes concrets, que durant el procés o en la implantació a aquesta indústria 4.0 hi ha subvencions o ajuts, doncs igual, us ajudem en el tràmit i us ho fem de manera personalitzada. Si acabem aquesta diapositiva en l'àrea logística, veiem tot això que diu de locals, in-house, industrials, tràmits... Bé, doncs aquí, si bé perquè sou nous a la nostra ciutat o necessiteu ampliar naus o locals o tot el que sigui de tràmits i llicències, bonificacions en la implantació, qualsevol ajuda que necessiteu en aquests temes, només cal que li proposeu al vostre consultor o consultora i ho tractarem. I si en algun cas fa falta derivar-se a alguna altra àrea de l'Ajuntament, doncs ho fem. Veureu que a més és algo ràpid i fàcil. Com insisteixo, la idea és que no perdeu el temps parlant en diferents àrees, sinó que ho feu tot a través del servei d'empresa i intermediació. I ara sí, donaré pas al mòdul que, com us he comentat, és dels meus preferits. Pràctiques no laborals. I ara us explicaré el per què. Oferim la possibilitat, a través de les pràctiques, d'incorporar personal sense cost a les empreses durant un període de coneixement mutu. Busquem persones que s'adeqüin a les necessitats de l'empresa en el mateix format que us he explicat abans en la selecció. Foment, en aquest cas, s'encarrega dels tràmits i del cost que se'n deriven i sempre estareu acompanyats en tot el procés. Igual també la mateixa persona en pràctiques, que és qui ja durant la seva estància rebem diversos feedbacks per part vostra, com a empresa, per part del tutor de formació o a vegades inclús un tutor d'empresa i intentem que, tot i que sigui un període en pràctiques, sigui el millor encaix possible. Per si us pregunteu, quins beneficis, per què t'agrada tant aquest tema de pràctiques? Doncs ho veurem en aquesta pantalla. Les pràctiques és un temps que us permet conèixer la persona en context laboral, valorar-la com a possible candidat o candidata. Durant el període que està aquesta persona en pràctiques, és un període on l'empresa podeu aprofitar per formar a mida també aquest possible perfil, veure com treballa i valorar-la com una possibilitat d'acabar cobrint vacants de difícil cobertura. Penseu que disposem d'una varietat molt àmplia de formacions de sectors i que a més estan basades en les demandes específiques que ens heu fet i que hem detectat del mercat laboral. Per tant, us puc dir que tenim una àmplia cobertura en pràctiques de tot tipus de perfils professionals i, com a exemple, la setmana passada vàrem estar tancant les pràctiques del sector tèxtil, on 15 alumnes van estar preparats concretament per desenvolupar-se. En aquest cas eren tasques de fer arranjaments, és a dir, arreglos, peces de vestir.
Doncs just la setmana passada ja vàrem tancar les pràctiques, tenim ja les persones ubicades en empreses diferents del sector, on podran desenvolupar-se en un context laboral i on estaran ja visibles en un entorn de treball com a possibles treballadors o treballadores que són. La nostra experiència amb les pràctiques és molt bona. Un gran percentatge de les pràctiques acaben en inserció, és a dir, se'ls queden. I penseu que no fem solament pràctiques derivades de formacions a mida, sinó que també fem pràctiques, precisament això, a mida, feta per vosaltres. És a dir, jo et preguntaria, què necessites tu? Busquem aquest perfil concret que tu necessites, fem conveni de pràctiques, que és un temps aproximat entre 1 i 2 setmanes, on veuràs clarament ja si aquesta persona té les competències, té els valors, aptituds per afrontar el seu lloc de treball. És a dir, que amb això ens podeu demanar pràctiques del que vulgueu, per qualsevol sector, qualsevol perfil de treball. Disposem de pràctiques. I a més és un procés en el que sempre fem seguiments i acompanyament durant tot el procés. Jo us he dit abans, soc molt amant de les pràctiques, de la feina que es fa, però sobretot també des del campus de formació que tenim, els companys de formació i la immensa obertura que al final té per vosaltres com a empresa, perquè estan enfocades cap a l'ocupació i per l'ocupació de les empreses. És una experiència molt recomanable. I si anem a veure el detall dels beneficis que us he posat aquí en pantalla que tenen, podríem repassar-ho. Algun d'ells ja us els he comentat, però ben bé els beneficis quins són? Conèixer la persona en el context laboral, que és molt important, i valorar les seves competències, coneixements, habilitats, aptituds i actituds vers l'empresa i la feina. Següent punt, doncs és un període on l'empresa podeu formar a mida també per valorar contractacions de difícil cobertura. Vull que us quedeu sobretot amb aquests dos últims punts, que disposem de pràctiques formatives en certificats de professionalitat de totes les àrees, sectors, de persones que han rebut una formació professionalitzadora en base a aquestes demandes que vosaltres ens heu fet al mercat de treball, però també quedeu-vos amb que disposem de pràctiques no vinculades necessàriament a una formació concreta i que estem oberts a qualsevol tipus de demanda de perfils dins de qualsevol tipus de funció laboral en el mercat de treball. Finalment, per tant, com a resum, tenim una àmplia cobertura en pràctiques de tot tipus de perfils professionals. I això és el mòdul de pràctiques. I amb aquest donem peu al següent mòdul, el mòdul 6, el mòdul de cessió d'espais i aules per a empreses. Perquè aquestes formacions per l'ocupació de les que us he estat parlant es fan en aules i en instal·lacions que tenim al campus de Vallparadís, espai que, per suposat, també estan oberts a vosaltres, a les empreses, en cas que ho necessiteu, com també ho estan els espais que disposem aquí a Foment. Doncs imagineu-vos, què tenim aquí a Foment? Una sala d'actes de 120 persones, amb espais també amb la capacitat entre 15 i 40 persones, i ens diu aquí amb tots els equipaments informàtics i disponibles al vostre abast. Com què? Doncs, per exemple, projectors, micròfon, tots els ordinadors, amb la finalitat que pugueu desenvolupar totes les activitats que ens proposeu i que vulgueu dur a terme, ja sigui des d'aquells processos de selecció que hem vist al principi, les formacions internes d'empresa, actes d'inauguracions d'empreses o networking i jornades professionals. Què és això de les jornades professionals? Mira, a nosaltres sobretot ens serveix per captar candidatures de professionals interessats en treballar en la vostra empresa, amb la qual amb això seguiríem alimentant o seguiríem estalviant temps i recursos en la recerca de personal. Però també hi ha espais on poder fer actes de networking, com espais per relacionar-se professionalment amb empreses del vostre sector o d'altres sectors, fer més visible la vostra marca o producte o servei, i amb tot això, tant el networking com les jornades professionals, què us emportaríeu les empreses? Doncs tota aquesta captació de candidatures de professionals amb interès en treballar a la vostra empresa. En el següent stick veiem tota aquesta visualització que podeu fer i branding
que us pot servir de la vostra pròpia marca professional. Evidentment, uns espais on poder fer tota aquesta divulgació dels vostres productes i o serveis, que us pot venir molt bé. I per davant de tot, aquest estalvi una vegada més de temps i recursos a la vostra recerca de personal. Fins aquí concluïm també el mòdul 7 i avancem amb un dels mòduls que també vull comentar-vos, una part en la que estem dedicant i estem prestant una especial atenció, que és tot el suport en la contractació de persones amb capacitat diversa, on l'objectiu és finalment la inclusió social i laboral d'aquest col·lectiu. Penseu que, al igual que en tots els altres serveis, disposeu del nostre acompanyament i, a més, són perfils, sens dubte, qualificats, especialitzats, adaptats al perfil que requeriu, és a dir, sempre partim d'una base d'això, quins són els vostres requeriments, què necessiteu i en base d'això ho busquem. És a dir, que la candidatura que esteu buscant sempre la tindreu, amb tots els requisits que necessiteu, però aquesta vegada amb un valor afegit, que a més es tracta de millorar el compromís social i la imatge corporativa de l'empresa, és a dir, la vostra pròpia imatge corporativa. Si voleu, podríem repassar una miqueta, per tant, en aquest mòdul què us estem oferint. Una borsa de treball especialitzada i selecció de personal, mai ho deixem de banda. Oferim també un acompanyament i assessorament a la contractació. Si incloïm tema de subvencions i bonificacions, que sobretot aquest col·lectiu ja sabeu que comporta gran part de bonificacions en diferents modalitats contractuals, també ho fem amb vosaltres. I en cas que fes falta contactar amb la gestoria, també contactem amb la gestoria, per això no hi ha cap problema. També oferim un suport a l'empresa en la metodologia de treball. Per tant, quins beneficis us podríeu emportar de tot això? Doncs candidatures adequades, per davant de tot, al perfil requerit i amb una valoració en competències, que sempre fem un feedback competencial, perquè igual que totes les entrevistes, fem entrevistes per competències, que és un valor afegit que li estem donant a tota aquesta presa de decisions, a conèixer un perfil adequat a les vostres necessitats. També com a benefici en tot el procés una atenció personalitzada una vegada més durant el procés de selecció i contractació. Però sobretot aquests dos punts últims, què us emporteu? Una contribució a la integració laboral i social d'aquest col·lectiu, però també, per davant de tot, la millora en la responsabilitat social i corporativa vostra de les empreses. Ja us he dit que aquest és un dels mòduls que, igual que les pràctiques, és un dels mòduls meus preferits. Aquest és un mòdul amb el que solem tractar amb molt carinyo i amb una especial atenció. Hem fet una mica de repàs de tots els serveis, hem llegit tota la carta de serveis i el ventall que oferim, sense fi, perquè seguim sumant, com us he dit, seguim adaptant-nos a les vostres necessitats i el catàleg segueix creixent mica en mica, però aquesta és la pinzellada que hem pogut donar de tots els serveis que oferim, sobretot que el que volia és que ens coneguéssiu, qui som nosaltres. Fins aquí ha arribat tot el contingut. No sé si ens heu anat fent ja arribar alguna pregunta pel xat. Jo vull deixar-vos sobretot un mail de contacte perquè pugueu tenir, que és cristina.garcia@terrassa.cat. Ara us el posaré en pantalla quan donem pas al xat. Però també que vull fer una crida que totes les dubtes que tingueu, terrassaocupació.cat, en el Departament de Serveis a les Empreses, ja sigui per la borsa de treball i la demanda de personal. Pugueu contactar amb nosaltres, dirigiu-vos a qualsevol foment, feu-nos un truc que estarem disponibles. Doncs ara sí, no sé si la meva companya de comunicació ens farà arribar alguna de les preguntes. Us deixo amb el torn i amb el nostre correu electrònic per si teniu qualsevol consulta que puguem atendre-us amb més dedicació. Perfecte, doncs moltes gràcies, Cristina. Sí, donem pas a aquest torn de preguntes. Tenim algunes consultes. Un dels assistents, una de les preguntes que ens fan és: feu visites a empreses? Sí, sempre. Sempre fem visites a empreses i, de fet, ens caracteritzem per això, per veure in situ el lloc de treball, veure com treballa aquesta persona, ritme de treball, què ens expliquen, quin és aquest entorn, on és l'espai.
Malauradament, ara sí que és veritat que amb tota aquesta situació això se'ns ha dificultat una mica, però per això també ens poseu cara avui, que molts de vosaltres sé que esteu a través de la pantalla i encara no hi havíem pogut parlar, però sí, sempre fem visites a empreses i sempre fem contactes molt rigorosos a nivell telefònic, a nivell per mail, sempre estem en contacte. Molt bé, i un altre... No hi ha problema. Molt bé, gràcies. I un altre assistent ens pregunta si tots aquests serveis que has explicat són gratuïts. Tots els serveis són gratuïts, no tenen cap cost. Són servei públic, som Ajuntament de Terrassa, som el servei d'ocupació de l'Ajuntament de Terrassa. Per tant, tot el que us he oferit avui i us podem seguir oferint és sense cost. Sí. Perfecte. I una pregunta concreta d'un programa. Un assistent ens pregunta exactament quin import podria tenir si contractem una persona dins del programa 30+. Doncs mira, dependria ben bé de quin temps tinguis aquesta persona. Estaríem encantats de parlar amb tu i explicar-te els requisits de tot aquest procediment i de tot aquest programa. Jo, a nivell general, puc dir que aquest programa es poden fer contractacions de 6, 7, 8 i fins a 9 mesos. Per tant, les contractacions poden estar subvencionades d'entre 6 a 9 mesos, sent un màxim d'import, ara mateix, segons la subvenció del programa del 2019, perquè les subvencions ja sabeu que van cenyint-se molt al salari mínim interprofessional, però a nivell de números del 2019 fins a 9.450 euros, que és aquesta subvenció que correspondria als 1.050 bruts mensuals i que, per tant, aquesta quantia. Però ja us dic, cenyim-nos molt bé a quina convocatòria i a quin any per parlar de números, perquè és una qüestió molt concreta i quin contracte voldries fer i quina tipologia, quina modalitat, si és per 40 hores o per 20 hores. Tot això ho hem de mirar. Una altra persona, un altre assistent ens acaba de preguntar: necessito contractar personal, necessitem cambrers, com ho haig de fer? Doncs perfecte. Aquí tenim el meu correu electrònic, cristina.garcia@terrassa.cat. Si no, ens podeu localitzar a Foment de Terrassa a través del telèfon que tenim de Foment de Terrassa, preguntar pel servei d'empresa i intermediació. I estic encantada. Si m'escriviu a nivell personal, avui mateix quan s'acabi la webinar ens posarem en contacte amb vosaltres i en marxa amb aquesta cerca de perfils. Vull dir que no hi ha cap problema. El que miraríem, doncs, evidentment, com a empresa, faríem un anàlisi del lloc de treball. M'has dit que eren cambrers, doncs per quina temporada aquests cambrers, quin estil de servei estàs oferint a la teva empresa. Miraríem tot, una miqueta les condicions, les competències que necessita desenvolupar-se aquesta persona. Molt bé. Una altra pregunta. Un assistent ens pregunta: quins perfils podem trobar a la borsa de treball? Podem trobar tot tipus de perfils, com ja he comentat abans, però vull deixar clar un concepte d'aquesta pregunta. M'has dit borsa de treball. Sí. Podem trobar tot tipus de perfils, però la nostra borsa de treball no és una borsa de treball que sigui com una bossa i anem traient candidatures o anem traient perfils. No, la nostra borsa de treball és un sistema. És un sistema que tenim, és una eina de perfils. És un sistema de reclutament. És una xarxa de contactes. És una búsqueda de tirar del fil amb centres de formació. És una búsqueda constant, és el nostre sistema. No és que tinguem els perfils en un lloc, sinó que nosaltres, a través de la publicació de l'oferta, a través de tota aquesta xarxa de contactes que us he dit, el reclutament que fem, el centre de formació, és d'on obtenim tots els perfils. No és una borsa com algo físic concret, sinó que és una eina de treball amb la que fem. Per tant, tenim qualsevol tipus de perfil, perquè tu ens demanes i nosaltres ens movem. Molt bé. Una altra pregunta que tinc per aquí d'un assistent diu: quins requisits són necessaris per optar a les subvencions? Bona pregunta. Aquesta m'agrada. Ens les fan sovint. Depèn de quina subvenció. Què és el que estàs buscant ara? És una subvenció en una contractació, com la pregunta que ens han fet abans, o és una subvenció en implantació a Indústria 4.0, o és una subvenció en formació perquè vols formar el teu personal? Les subvencions
penseu que venen com amb un llibret d'instruccions, venen amb una lletra petita. Aleshores, nosaltres ens fiquem en aquestes bases, ens fiquem en aquestes guies, en les ordres necessàries, mirem fil per randa quins requisits són i us els comentem, els comparem i els treballem amb vosaltres amb tot un acompanyament. No hi ha un requisit específic per totes les subvencions. Cada subvenció té la seva lletra petita, diguem. Vale. Bueno, de moment veig que no hi ha cap altra pregunta, que aquí en el xat deixarem uns momentets per si algú més que s'animi, vulgui publicar i escriure alguna pregunta i així li donarem pas. Perfecte. Si no, recordem terrassaocupació.cat. Correcte. El botonet de serveis a les empreses i allà tenim tot un desplegament de serveis. Perfecte. Vale, doncs no tenim de moment cap altra pregunta. No obstant, si algú tingués alguna pregunta fora del temps perquè estem a punt de concloure, doncs que ens deixi el seu correu electrònic, t'ho passem a tu, Cristina, i tu els hi pots fer la resposta personalitzada a la seva consulta. I si cal derivar-ho, derivem, i si no hi ha cap problema. Val, doncs donaríem per tancat aquest torn de preguntes. Molt bé, doncs moltes gràcies, Maribel, per tot, per la vostra ajuda. Gràcies, Cristina. Val, doncs per part nostra res més. Recordar-vos que al llarg del dia d'avui rebreu un correu electrònic amb un qüestionari de satisfacció que agrairíem molt que poguéssiu contestar. El contingut d'aquest webinar, és a dir, el material que ha utilitzat la Cristina per a aquesta presentació, així com el link que us portarà a l'apartat de Mediateca del Terrassa Ocupació, perquè és allà on normalment un cop registrat el webinar el pengem allà perquè el pugueu consultar sempre que ho necessiteu. Aleshores, aquest és el darrer webinar que hem fet dintre del capítol de webinars de juny i juliol. Ens retrobarem per això al setembre amb nous webinars, amb nous continguts i amb altres continguts que tornarem a repetir perquè ens ha semblat força interessant. Per part meva i per part de l'equip del Servei d'Ocupació de Terrassa, doncs res més. Moltes gràcies a tots i a totes per la vostra assistència. Adéu.